Mires el teu bany i penses: això necessita un canvi. Vas a Bauhaus. Vull un mirall. T'assessoren. Vinga, canvio el moble també. En vols més? És que mira quins preus. I sense moure un dit, fet. Bany reformat. Reforma la teva casa amb Bauhaus. Imagina, crea, sorprèn-te. Bauhaus. Bona nit i benvinguts a l'entrevista de Televisió de Girona. Avui parlarem del Futur Fest, la festa del talent digital en català que junta els podcasts i els creadors de contingut en català i que aquesta setmana, de fet aquest cap de setmana, avui dia 5 i demà dia 6, es reuniran a la ciutat de Girona per presentar aquest talent que existeix en el territori i que s'ha de mostrar al públic. És per això que compto aquí amb mi, amb el director del Futur Fest, en Joan Camp. Molt bona nit. Molt bona nit, què tal? Explica'ns una mica què ens teniu preparats aquest cap de setmana. Doncs, a veure, donem continuïtat a unes jornades que enguany arriben a la seva 5a edició, que són pioneres en el seu àmbit, vull dir, no, tot aquest fenomen moguda de creadors de contingut ha obert diferents fronts, però mira, aquí vam començar com un spin-off de les jornades de la Catosfera, jornades, internet, comunicació. Vam veure que aquí estaven passant coses, vam iniciar el Futur Fest i enguany doncs, hem decidit separar-los físicament. No? La Catosfera, que històricament s'ha fet sempre a vols de l'octubre, ho fem normalment entre la Hispanitat i les Fires de Girona. Cada cop ens queda més gran la suma de Catosfera i Futur Fest, per tant aquest any és el primer any que ho separem i per tant abans de l'estiu tindrem el Futur Fest, ara, aquest cap de setmana, i passat l'estiu, a l'octubre, com sempre, continuarà la Catosfera. A més, en aquesta edició creix, en el sentit que fins ara fèiem tot un dia sencer molt actiu, ara hi afegim un segon dia. Per tant, serà avui divendres, a la tarda de vespre, i demà dissabte tot el dia. És per tant que heu vist que hi podíeu treure molt de suc realment al Futur Fest, que havia aconseguit tenir aquesta magnitud que potser no era tan compaginable amb només a l'octubre i és per això que separeu camins, no? Bueno, perquè a nivell de producció també anàvem molt sobrecarregats, perquè quan comences una cosa petita ho pots fer una mica de més a més, però en el punt que agafa vida pròpia aquí requereix una dedicació més forta. Tot aquest àmbit de creadors de contingut, recordeu que hi ha els Premis Sonor de podcast, hi ha els Premis Crit de creadors de continguts, cada cop hi ha més efervescència i més demanda. Per tant, d'aquí una mica aquesta ampliació. Hem volgut escenificar, mai millor dit, una escala de creixement, és a dir, des de projectes que són amateurs fins a projectes tan consolidats, fins a projectes que poden arribar a comprar i a vendre entrades a un auditori. Per tant, ens agrada mostrar aquesta escala de creixement i que, per tant, els que estan al pis 1 saben que un dia poden anar potser al pis 2 i els que estan al pis 2 potser poden anar al pis 3, d'acord? I, per tant, que si es treballa hi ha uns canals, hi ha un camí i una professionalització. Una mica una manera d'ajudar a donar el salt d'aquella gent que ja ha fet el salt, consolidar-la, no? I que la gent que ja està plenament consolidada, doncs la gent la pugui venir a gaudir, no? Exacte, diguéssim, a totes les escales i fer una mica de descoberta, perquè l'oferta que tenim és molt gran i sovint opino que hi ha coses que no escoltem o no consumim perquè senzillament no sabem que existeixen. I per tant, a vegades ens cal aquesta prescripció i per tant un dels objectius de les jornades també és aquest, el de la prescripció. Anem una mica a la programació. Comenceu ara aquesta tarda. Correcte. Amb què comencem el Futur Fest? Doncs comencem a un petit auditori, que és l'auditori de l'Espai Caixa, allà a la plaça Potamarquina, amb dos projectes molt interessants. Un és Guarres, un nom contundent. Són 3 persones, perquè definir el gènere aquí és complicat, però ells juguen molt amb això. Venen molt de l'àmbit del teatre i fan un show de picaresca i d'humor eròtic i passat de rosca, molt divertit. De fet, aquest any han guanyat el Premi Sonor a la votació popular i han guanyat el Premi Crit com a millor projecte independent, per tant, crec que vam tenir bon ull agafant-los. I l'altre projecte és el Club Tàndem. El Club Tàndem és un club de lectura, com aquell qui diu, però amb molt de salseo i molt d'humor presentat per la Juliana Canet.
i per tant aquest és els projectes més top i que per tant hem volgut significar que s'ha de comprar entrada, igual que quan anem a un concert o anem al teatre, doncs ja hi ha podcasts que tenen aquesta categoria. Sí. Això pel que fa avui. Correcte. Demà que sí que estareu més tot el dia. Demà seguim, sí, demà anem a la plaça dels Corders, a l'entorn del Foment, i allà començarem a les 11 del matí i acabarem a les 8 del vespre. En total tindrem 2 projectes al matí i 3 a la tarda. Al matí comencem amb un projecte d'aquí, de la casa, de Girona, vull dir, que és el Cinquè Riu. El Cinquè Riu, sí. El Cinquè Riu, que és la gent que fa la Girona Secreta. Girona Secreta. I tindran de convidada la Carla Rubio, que és una creadora de contingut també que ha guanyat bastants premis i tal. I seguirem amb Déus i Simis. Déus i Simis és un podcast que fa servir la música en català com a vehicle per explicar moltes coses, i el convidat hem agafat ni més ni menys que en Gerard Quintana, creador de continguts, i potser molt més que això, per tant crec que és un luxe poder comptar amb ell. Llavors tindrem el dinar, que és una hora que és poc agraïda per fer coses d'aquestes, i reprendrem a les 5 de la tarda amb Himalaya, un podcast fet des de Barcelona però amb gent valenciana, i també molt d'humor, i tindrem a la Gala Martí, filòloga, també creador de continguts, sempre buscant aquesta barreja de podcast i creadors de continguts. Seguirem a les 6 amb el Dolcet pel Cafè, valencians també, però des de València. Per tant, pugen, fan quilometrada i faran podcast en directe amb la Núria Camp. Núria Camp és divulgadora científica, a Camp Divulgatiu, Neurones Fregides, reconeguda i, per tant, molt d'humor i tal. I tancarem a 7:15 amb l'últim projecte, que és Clímax. Clímax és un projecte també de picant i d'eròtica i de sexualitat, és de 3CAT, aquest projecte, i ens servia per tancar i concloure la jornada. D'aquesta manera hem tingut coses més amateurs, més treballades i professionals directament. Déu-n'hi-do, quins plats que teniu preparats. Bueno, sí, portem molt temps treballant-hi, la veritat. Això t'anava a dir, quan tan punt vau acabar la 4ª edició, us vau posar ja a treballar amb la 5a? Doncs una mica sí, perquè com que el canvi de data ha fet que de la passada edició aquesta no ha passat un any, n'ha passat molt menys. Llavors això ens obligava a prendre decisions ràpid, i bé, és una aposta, vull dir, és una aposta que al final volíem fer abans de l'estiu, hem trobat aquest cap de setmana fantàstic que casualment coincideix amb el Primavera Sound, amb la Patum i altres coses, però de moment tot sembla indicar que tindrem molt bona presència de públic, igual que els altres anys, i per tant, qui vulgui venir, dissabte, tot el dia, és obert, lliure, gratuït, per tant, podeu venir una estona, podeu estar tot el dia, podeu acompanyar amb un vermut o no, vull dir, però tothom està convidat. Ara precisament que parlaves que tothom està convidat, no només joves, que sembla a vegades que parlem de podcast i això potser al públic li ve al cap, persones més joves, d'entre 18 i 25 anys, per exemple, que vingui una persona com Gerard Quintana pot generar que vinguin altres generacions que tragui el públic i que s'ho passin la mar de bé, també. Això és una campana de Gauss, on evidentment hi ha un lloc, unes zones, unes edats, on hi ha més gent. Jo soc de Granollers, tot i que soc de gent i per tant tinc molts lligams aquí a Girona, però a Granollers tenim una senyora que fa continguts i que és la persona que fa continguts exclusivament en català amb més seguidors a la xarxa. Aquesta senyora és l'Ada Parellada. L'Ada Parellada, de la família de la Font d'Europa, coneguda, comunicadora i, evidentment, cuinera, doncs és la persona amb més seguidors que existeix ara mateix a les xarxes, fent contingut exclusivament en català. I, per tant, és un bon exemple de que no hi ha un límit d'edat ni de públic a l'hora de fer contingut. Vull dir que, a més, si no la seguiu, us ho recomano perquè és una tia molt interessant. Un dels eixos que dèiem és precisament donar visibilitat a aquest català que està al centre de les notícies i que tothom diu que s'està perdent, i precisament projectes com aquest ajuden a mantenir la llengua i a defensar-la també. Que te l'està perdent? Home, és un debat llarg aquest, ara faríem... No hi entrarem. Però, ja. Però... Home, certament hi ha símptomes de que algunes coses no estan anant bé, però de la mateixa manera que algunes coses no estan anant bé, també hi ha coses que estan anant força bé. És a dir, a vegades no som conscients d'algunes de les coses que fem. Alguns països europeus, estats reconeguts, sòlids i amb llengua pròpia, penso en Holanda o penso en Dinamarca,
no tenen creadors de continguts en danès o en holandès. I pensem, hòstia, però si tenen un país, tenen aquests problemes que tenim nosaltres, ells no els tenen, i en canvi el públic jove fa les coses en anglès. I flipen quan veuen el que està fent aquí amb el català. Vull dir que sempre podem millorar coses, ens hem de queixar de moltes coses, però també hem de saber valorar el que tenim, i en aquesta part crec que s'ha fet molta feina i s'està fent bé, i cada dia estem trobant coses més sorprenents i més bones, per tant, bé, tant de bo això sigui extrapolable a tantes altres àrees on l'idioma no té tan bona salut. D'altra banda, creus que els podcasts ja estan tinguent la visibilitat que mereixen més enllà d'altres mitjans més reconeguts com la televisió, la ràdio? Sí, sens dubte. És que si dic que han vingut per quedar-se és una obvietat. És a dir, el gran canvi de veure la tele online, perquè ens entenguem els Netflix, els YouTube i tal, ha alterat la manera com consumim, d'acord? Vull dir, recordeu, si algú ja té una edat, recorda quan feia una sèrie, quan començava el capítol sempre et deien allò, i en el capítol anterior, perquè igual no l'havies pogut veure, perquè el capítol el feien dijous a les 10, i si aquell dijous a les 10 no hi eres, no el veies, i per tant creava una manera de consumir. Amb internet ja no et diuen el capítol anterior. Ara tu decideixes si mires 3 capítols de cop o no. Inclús et posen saltar introducció. Sí, o apretes pausa perquè has d'anar al lavabo. Doncs això que havia passat amb l'audiovisual, amb l'àudio encara no havia passat, tot i que la tecnologia d'àudio sempre és més lleugera que la de vídeo. Aquí el vídeo aquest cop ha anat a l'avançada, però està començant a entrar. Llavors els hàbits de consum canvien. A més, podem escoltar coses que no són d'informació. A vegades poden ser una història, un podcast narratiu. Correcte. Aquest any ha guanyat el Premi Sonor el Judici de Lluís Companys, un projecte del grup Sàpiens, i per tant t'estan explicant una història. Per tant, pots anar amb cotxe i escoltar, com que aquí diu ara, una pel·lícula, sense imatges, òbviament, perquè si no ens fotria una castanya, però o podem fer esport. Cada cop hi ha més gent que va al gimnàs, se'n va a caminar, se'n va a córrer en bicicleta i escolta podcast. Per tant, el que estem fent és un canvi d'hàbits. Això vol dir que la tele morirà a la ràdio? Escolta, aquesta batalla ja l'hem viscuda molts cops. No, jo crec que és un reposicionament, d'acord? Però sí que té sentit que ens acostumem a escoltar o veure les coses quan nosaltres volem, en el volum que volem. A partir d'aquí una bona educació, de no abús, però ja se m'entén. Per tant, sí, el podcast està en un bon moment i crec que tot just està començant. Quan, de fet, estem parlant del festival Futur Fest, quan dieu futur, quin futur parleu? Bé, doncs com que en principi pensem en gent jove, pensem que la gent jove és el futur. Per tant, és la festa de la gent jove. Les noves generacions. Sí, perquè jo ja parlo català, però a mi no morirà la llengua. Però amb els que venen per sota, potser sí, per tant, ells són el futur. Són els que hem de cuidar i els hem els que són més grans, generar les eines, les estructures, els espais perquè els hi sigui el més fàcil i més viable possible. Ells són el futur, per tant, aquesta és la seva festa. Perquè 1000 vegades hem escoltat creadors de contingut que sabem que són catalans, però que es llancen al castellà per ampliar una mica les seves xarxes i arribar a més gent, no? Mira, tenim un senyor que visitarà Barcelona la setmana que ve, senyor de blanc. I que diuen que ha de parlar en castellà perquè s'hi arriba més gent quan el seu idioma, diguéssim, matern és l'anglès. I poder fer en anglès i arribar encara més gent, no? I per tant, això és una dicotomia una mica tramposa, d'acord? Vull dir, aquest senyor parlarà en castellà i no en català, però no en anglès, per tant, els arguments aquí són una mica absurds. Que una llengua tingui més volum de parlants no fa automàticament que arribis a més gent, ni que hi connectis de la mateixa manera, perquè aquell concepte en anglès se'n diu l'engagement, la manera en què tu atrapes a la teva audiència en positiu, i té molt a veure en la capacitat, en el magnetisme que transmets. Jo mateix, no sé la resta de la gent, però jo quan parlo en castellà o parlo en anglès no sóc tan jo. No tinc la mateixa fluïdesa, no tinc la mateixa riquesa, i parlo castellà molt bé i anglès déu-n'hi-do, però jo no em sentiria, diguéssim, igual de còmode. Per tant, l'idioma no només és per arribar a molta gent, sinó que amb la que arribes hi puguis connectar d'una manera fantàstica. A partir d'aquí, com més idiomes millors, i vull dir que no hi ha una llengua millor que cap altra.
Tornant una mica a l'eix del Futur Fest, que són aquests 2 dies que comencen ara en breus, us ha faltat algun podcast d'allò que personalment ja, ostres, m'hagués agradat que hi haguessin sigut i al final no ha pogut ser? Sí, la Sotana. La Sotana, ja van 2 anys seguits que no me'n surto, ja saben que els persegueixo. No, perquè aquí s'hi barregen dues coses. Un és ells, si volen, poden, els encaixa i tal, això per un costat, però l'altre és el tema espais. I ells necessiten un gran espai, i grans espais hi ha els que hi ha, i per tant, que amb ells els vagi bé potser no va bé els espais, i quan va bé els espais no es veiem amb ells, i per tant és una combinació que no és fàcil. Vull dir, ells omplir un auditori de 1.000 persones ho fan bé. Per tant, posar en un espai de 200 persones, llavors tampoc surten els números. Llavors han d'encaixar diverses peces i per tant algun dia ja mirarem a veure si podem fer aquesta jugada que tindria molt de sentit sent com són ells per aquí. Per tant, l'altre projecte que també m'estem parlant és el que no ha sortit d'aquí, que encara té més capacitat d'enganxa últimament, però hem portat a la Juliana. De moment només teniu un terç. Ja et dic, no és només un tema de que el projecte tingui ganes de participar i jugar, sinó de trobar els espais adequats per fer-ho. Per tant, i vull pensar que d'aquí llavors sortiran més coses. Si hagués més enrere t'hagués dit el búnquer ja no el fan. Vull dir, a mi m'agrada molt, com deia, exemplificar aquesta escala de nivells, des dels projectes amateurs, els que estan consolidats, als que són professionals, perquè és una manera d'explicar i de mostrar gràficament que hi ha una escala, que es pot créixer, que pots guanyar-t'hi la vida. Fàcil, en absolut, però pots. No tothom que es dedica a la música es guanya la vida, de fet són uns pocs, però sabem que si fas una carrera hi ha l'opció de que sigui així. Doncs en aquest àmbit hem d'explicar que es pot arribar. Fàcil, gens, però és factible. Doncs se'ns està acabant el temps, Joan. Esperem que els anys vinents puguem acabar d'encabir aquests projectes que us han faltat a l'espina, però de moment aquest cap de setmana gaudim dels que teniu, que són importantíssims també. I tothom que vulgui venir dissabte tot el dia, insisteixo, obert, lliure, gratuït i que us ho passaran bé. I tant. Doncs moltes gràcies per venir. A vosaltres, moltes gràcies. I fins aquí l'entrevista d'avui. Ja ho sabeu, podeu venir tot el dissabte a gaudir d'unes jornades d'humor, de podcast, d'escoltar potser aquella gent que mentre aneu amb el cotxe a la feina teniu presents, però veure'ls en directe, fer la feina, que també és important gaudir-la. I fins aquí l'entrevista d'avui. Esperem que us hagi agradat i gràcies per la confiança, com sempre. Bona nit.